Barcelona té un potencial enorme que ens col·loca, que no ha desaparegut, que continua sent-hi i que ens col·loca en una situació doncs, privilegiada per rellançar no? la imatge, per rellançar la reputació de la ciutat, per aprofitar efectivament tot aquest potencial i per fer-ho ja, que és el que hem de fer plegats, els sectors econòmics, els sectors socials i també les institucions. Nosaltres volem ser una ciutat puntera en matèria d'innovació tecnològica, d'innovació científica, d'innovació en matèria de la recerca, però no al servei de qualsevol objectiu. Volem la innovació tecnològica perquè considerem que la innovació tecnològica pot ser una eina fonamental, per exemple, per construir una economia més verda, una economia més circular. Barcelona ha de ser una ciutat socialment cohesionada, urbanament amable, no només perquè això és més just, sinó perquè econòmicament és molt important. Perquè una ciutat que no és socialment cohesionada és una ciutat que no estaria en bones condicions per atraure el talent global que Barcelona vol atraure i per retenir el propi talent.